A la darrera reunió d'una comunitat de propietaris que administrem, el punt de l'ordre del dia més important era l'aprovació dels pressupostos per fer les obres de la façana. Un dels propietaris portava la representació de 6 propietaris més a la reunió. De manera que quan es va fer la votació, aquesta persona tenia la majoria tant de número de vots com de coeficients. I va acabar escollint el pressupost més car. La resta de copropietaris es va queixar, però no va poder fer res. Els vots emesos són vàlids i vinculants. I un cop fets els vots, ni els propietaris que van delegar el vot sobre aquest, ni aquest mateix propietari que aportava la representació de la majoria de propietaris poden canviar el vot. Per tant, aquest acord ha hagut de tirar endavant. Només en el cas que un dels copropietaris que ha delegat el seu vot sobre aquest propietari fos morós, no tindria validesa, però aquí ja es va revisar i no era el cas. Necessites ajuda a la teva comunitat? Contacta'ns i t'ajudarem.